En aquest sentit, hi ha implicades dues persones molt rellevants. L'una és l'exconsellera Marina Geli, que en el seu moment va signar aquests convenis, i l'altra és l'exconseller Manel Balcells, d'Esquerra Republicana de Catalunya, que en aquell moment era el número 2 de la Conselleria de Salut i que també va signar aquests convenis. És per això que Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit Socialista de Catalunya avui mateix haurien de donar explicacions de la implicació d'alts càrrecs, d'exconsellers d'aquestes dues formacions polítiques que estan sent investigats pel jutge del cas Urdangarín i que s'ha descobert aquesta entrega de quasi 35.000 euros a raó de 7.000 euros per dia durant 5 dies, 35.000 euros a la Fundació NOS del cas Urdangarín. Evidentment estem davant d'un cas de presumpta corrupció, estem davant un cas que ha de ser investigat i que les forces polítiques de Catalunya avui han de demanar explicacions al PSC i Esquerra Republicana de Catalunya sobre l'actuació dels respectius exconsellers Marina Geli i Manel Balcells.